Adisas a totes, benvinguts di Viure al País, lo vostre magazine tot en occità. Noi vos prepausam une émission a me de musique, a me de médias et a me d'éducation. Començarem la nostra emissió amb el grup Gufanon. La música de Gufanon és d'inspiració rock metal i també d'inspiració medieval. Lo tot en mantuno lengos, occità, solide, francès, anglès e mai suedès. Su menaire cantaire principal Samuel Merrick és també un artesan que fabrica de trompos de guerra galesos. Aquelos trompos se poden usar també dins les cançons. Nos presento jo l'ambient del disc nouvel de Gufanon que sortirà dins l'any. En seguida de la nostra sèrie de reportatges Memoria Doc, realitzada en partenariat amb Melina, vos contarem l'història del sul jornal d'informació setmanier tot en occità que se publiquet pendant mai de 20 anys la setmana. És també l'història de l'Ustau d'edició Vistedit, que publicava lo sul magazine de Joines Enoch, e lo tot és una història un pau trista perquè s'acabet e que la setmana desapareguet. Per se baia devam anirem pioi dins una classe bilingue a Realmont és alai que se registret la crònica Lumut que difusisse ioi. Sabets que l'us vam participar a l'escriptura d'aquella video e mai a sa realització. Busca usigueron un mot conegut e mai en francès, Pichou. Sonas, sonas, trompetos, trompetos e claris. Enfim, acabarem l'emissió un pau com l'avem començat des de dir amb el grup Gufanon. Per esperar lo disc e las cançons novas, n'escutarem una vieja la cançó de Miaris que data de l'Edat Mitjana e que Gufanon avió reinterpretada fa qualques annados. Sem en dessus de la riviera de Tar, que és aquell plano que veus aquí, au nord del departament de Garonne-Naute, e l'antirà cap au sud del departament, cap au Vulvestre, per retrobar Samuel Merrick, que és l'homenaire del grup Gufanon. Gufanon va sortir un nouvel disque, Neolithic Witchcraft, alors és toujours dins l'estil folk, rock, un pau rufe. Nina Menou nous conta la naissance d'aquell nouvel album. Un cap de singla dins l'ocel. So causices es l'usu de las batallas celticos. Lausi es un escasenso, rare sun lus que reconstituïssun aquel instrument. Samuel Merrick ne fa partit. A la versacos un carnix és un instrument que ven de la protohistorio celto de l'any 200 abans Jesús Crist. Era utilitzat per la batallos, per fa pau a l'enemic, e també era utilitzat dins un context spiritual, religiós. Comencet solet e se perfeccionet al village egales de Rius curofazio dinandie. Es abal que lo directu li faguet sa première commande de carnix. Après un an, a peu près, de recercos, question de recercos arqueològicos, de documents i també d'ensajos, i s'ha arribat a cap d'un any a un prototip que funcionava, i après ha continuat d'en fer. Ensagir jo d'adaptar, de menar aquest instrument dins ma musica. Faure mas també musicien. Samuel a presto Neolithic Witchcraft, l'album nou del grup Gufanon. Mäktig sten, vem är kvinnan här som ser på mig med trodad röst? Samuel es le fundatu de Gufanon. Le groupe se caractérise per una diversitat d'instruments amb un estil autèntic inspirat de metal e de musique medievale d'Europa, mas també per una musique multilingüe. He toujours cantat en mantunos llengües en Gufanon, anglès, occità, francès i suèdes. Trobo que capiti pas a haver les mêmes résultats. Se fer la même cançó en anglès o en occità. És completament diferent per jo i les llengües són d'aisinos per contar quelcon per jo. I l'àlbum que va venir donc s'appellera Neolithic Witchcraft et parlera de la sorcellerie néolithique. Se va focaliser sur le phénomène mégalithique
c'est-à-dire les dolmens, les menhirs, tout això. Aquells llocs són lligats en fet a la mort i eren dels llocs que eren utilitzats per gens a la prehistòria. Dins l'àlbum de Gofano, el servici de tot això, de l'arqueologia d'aquells llocs, per imaginar quelqu'un d'un peu més fantasista, el servici de tot això en crear una història. L'album sortira à l'entour de la Dabalado 2024.